El regidor de Sanitat de l'Ajuntament de Roses i el director de l'Àrea Bàsica de Salut de Roses, acompanyats de l'equip de coordinació d'infermeria, han visitat el centre de vacunació Covid que s'està acabant de condicionar l'antic supermercat del Mercat Cobert Municipal. El centre de vacunació podria obrir les seves portes la setmana vinent per continuar amb la vacunació de la franja d'edat de 75 a 70 anys. Que això no és un inici d'una vacunació massiva. Nosaltres estem començant a vacunar amb les vacunes que ens fan arribar des del Departament de Salut i estem començant a vacunar a tots els grups prioritaris. Hem acabat ja els grups que eren d'atenció domiciliària, grans dependents, gent de més de 80 anys, i ara estem començant en la franja d'aquests de 70 a 79 anys. Tots anem trucant per any de naixement, vull dir, hem començat des de l'any 41, any 42, any 43, i probablement la propera setmana podrem començar ja amb els de 76 a 75 anys. Quan la disponibilitat de vacunes sigui més gran, perquè suposo que arribaran noves vacunes al mercat, llavors sí que podrem començar una vacunació, diguéssim, massiva a la gent, que podran vindre aquí i apuntar-se, o igual vindran aquí, o podran agafar l'hora per internet, o d'una altra manera. De moment, nosaltres som els que truquem a la gent per uns llistats que tenim per anys de naixement. Després de la neteja de l'espai de la substitució d'una de les portes d'accés del subministrament de taules i cadires i la col·locació d'adhesius als vidres per aïllar visualment el local, aquesta setmana s'han de col·locar els plafons per a la creació de boxes independents i s'ha d'instal·lar la connexió a internet per tenir-lo a punt per si finalment obre les seves portes la setmana vinent. Crec que és un espai que serà ampli, podem muntar dos equips de vacunació, poder ampliar a 3 quan sigui necessari, i la previsió és que la setmana que ve pugui fer, però ja seran dies puntuals. Vull dir, tenim tantes vacunes, doncs vacunarem dilluns i dimarts. Llavors, dilluns i dimarts direm, tota aquesta gent, veniu cap aquí. El centre de vacunació Covid ubicat al Mercat Cobert Municipal reuneix les condicions d'espai, proximitat al CAP i situació cèntrica necessàries per a un desenvolupament òptim de la campanya de vacunació.